Per a sol·licitar formar part del projecte Centre Digital Col·laboratiu, has d'accedir a la pàgina web del SAI i autenticar-te amb la teva identitat. Les credencials són les mateixes que utilitzes a Ítaca. Escull el rol de director o directora. Accedeix al catàleg de serveis. Fes clic en Nou tiquet sobre altres serveis o aplicacions educatives. T'apareixerà un formulari amb les incidències i peticions relacionades amb el Centre Digital Col·laboratiu. Escull Petició. El servei afectat és el Centre Digital Col·laboratiu i la petició és la participació en el CDC. Diu el nom del teu centre. En la descripció es comuniques que vols formar part del Centre Digital Col·laboratiu. Fes clic en Enviar